la 52a edició de la Fira del Llibre de València presentem el Diccionari de Fraseologia segles XVII-XXI de Joaquim Martí Mestre, que ha estat publicat per el Servei de Publicacions de la Universitat de València. Joaquim, benvingut. Portar així la filologia i els repertoris lexicogràfics així a la Fira del Llibre de València. Què trobem en aquest diccionari? Què té de diferent d'altres diccionaris? Bé, primer, abans de deixar de dir també que a banda de la Universitat de València han participat també en la coedició la Universitat d'Alacant, l'Acadèmia Valenciana de la Llengua i l'Institució Alfons el Magnànim. Bé, després sobre la pregunta que m'has fet, és un diccionari que té un contingut com fraseològic, però a diferència d'altres diccionaris sincrònics actuals, que solen ser la majoria dels que estan publicats o estan a l'abast, aquest presenta una visió, diguem-ne, diacrònica de la fraseologia, des del segle XVII fins a l'actualitat. Aleshores, es recullen tota classe d'unitats fraseològiques, com són les locucions, els refranys, les fórmules rutinàries, etc., durant aquesta època, durant aquest període, fins a l'època actual. I a banda es fa un estudi comparatiu també amb altres llengües. I també la motivació també s'ha buscat a través de la comparació i a través de la documentació, buscar la motivació d'aquests refranys, no? La motivació, i per tant, sempre que ha sigut possible, la seva etimologia. Com ha sigut el procés d'elaboració? Un procés llarg? És un procés llarg, clar, perquè, en fi, el meu interès per la llengua col·loquial no és d'ara, no? Sinó que ja des del que vaig publicar el 2006, també a la Universitat de València, el Diccionari Històric del València Col·loquial, em vaig dedicar ja al buidatge d'aquest tipus de literatura, que és una literatura costumista i realista, no? Que precisament per això busca la versemblança, no? I una manera d'aconseguir la versemblança és a través del llenguatge. És una literatura que utilitza un llenguatge col·loquial, popular, molt, bueno, on abunden molt els fraseologismes, no? I bé, i aleshores ja des del 2006 vaig començar a estudiar aquests tipus de textos. Després, en el 2011, també vaig publicar el Diccionari de Bernat i Baldoví, que també tracta sobre un tipus de llenguatge semblant. I des d'aleshores vaig començar a buscar documentació per a fer un diccionari d'aquesta mena, perquè crec que faltava un diccionari fraseològic, però des d'una perspectiva diacrònica. I a banda, també té una utilitat no únicament, diríem, per als especialistes, podríem pensar, no?, amb el nom d'històric, sinó que la utilitat és, jo crec que és per a un públic culte en general, no?, que s'interessa per la nostra llengua i per la recuperació d'unes formes de parlar de les nostres, pràcticament dels nostres savis o dels nostres pares, que actualment se conserven també ací i allà, no?, al llarg de la nostra geografia, però que davant de la globalització que estem patint i de la pèrdua, bueno, de la crisi que pateix la vida tradicional cada vegada més, van perdent-se o van substituint-se per altres poc genuïns, no? Jo crec que s'ha conservat molt, per exemple, frases o que poden trobar en alguns col·loquis del segle XVII. A l'actualitat s'ha perdut molt d'aquestes frases, que encara perduren. Sí, perquè actualment també hi ha escriptors valencians que les utilitzen molt, que utilitzen també aquesta mena de frases, no? Aleshores, els he tingut en compte també. I això demostra que actualment perviuen també en les nostres comarques, no? Alguns, clar, algunes formes, com que van lligades a la cultura, i en la cultura entesa com a cultura material, cultura social o espiritual, ha anat canviant al llarg dels segles, alguns d'ells s'han anat envellint, mentre s'envellien també algunes formes de vida tradicionals, no? Però hi ha alguns referents culturals d'altre temps, però altres continuen més o menys vigents, sí, jo crec que sí. Quines fonts has utilitzat? M'imagino que moltíssim. Les fonts, sí, estan citades a la bibliografia i bé, són molt extenses, no? Podríem citar, com m'has dit molt bé,
els col·loquis, no? els col·loquis valencians entre els segles XVII i XIX, que varen ser una de les produccions que varen gaudir d'un major èxit popular, encara que avui dia són molt desconeguts, no? Però en altre temps eren popularíssims. No? Després també el teatre, en vers i en prosa, no? Algunes fonts són manuscrites, altres estan editades, no? També poesia, també prosa popular, no? És a dir, llibres de falla, també tenen molts refranys i locucions, etc. O sigui que són unes fonts molt àmplies, i són fonts, d'altra banda, poc conegudes, crec jo, no? Poc conegudes i poc valorades, perquè des d'un punt de vista lingüístic no entre jo ara en l'interès que puguen tindre des d'un punt de vista literari, però des d'un punt de vista lingüístic són ben interessants. I a banda, presenten una llengua que no és la llengua medieval, que podem veure com a més allunyada de nosaltres, no? Sinó que és pràcticament la llengua de la qual descendís la nostra manera de parlar directament. No? Jo crec que, com he dit, que pot tindre també un interès ampli. No? Per què en la parla hem perdut tantes frases fetes i tants refrans? Sí, sempre ho parlem en menys moralitat, entre cometes, sí. per entendre-nos. Per què? Sí, això sí que és cert. No? Això sí que és cert que ha passat. No? Jo crec que, com he dit abans, jo crec que estem patint un procés així molt de globalització de la cultura i de les formes de vida tradicionals, no? I a banda de la pressió que pugui haver del castellà, que també fa que cada vegada utilitzem tant per comoditat a vegades, no? Perquè les escoltem a través dels mitjans de comunicació, etcètera, formes castellanes, no? I després també, com dic, la crisi de la vida tradicional, que ha fet que moltes vegades se trenqui la relació amb aquesta cultura, no? Amb aquestes maneres de viure tradicionals. Però bueno, jo crec que s'han perdut més en la ciutat, no? Jo crec que després, segons anem a les comarques o anem a altres llocs, jo crec que continuen vigents, no? I de fet s'han fet reculls també. El que passa és que pot ser que sí que les noves generacions les tinguin un poc més oblidades, no? Els joves les tinguin un poc més. Però així està un diccionari de fraseologia, sí. Segles XVII al XXI, de Joaquim Martí Mestre, sí. Per a poder consultar i poder fer vives d'una altra vegada totes aquestes expressions, totes aquestes frases i totes aquestes proverbis. Joaquim Martí Mestre, ha estat un plaer parlar i conversar de fraseologia, de lexicografia, de la llengua i de la llengua dels valencians. Molt bé, moltes gràcies. Segons, vas a dir que és el llibre. Ah, ui. Vale. No.